Cadascuna d'aquestes plantes, sempre interessants, pues algunes d'elles són comestibles. Les bledes mateixa, aquestes fulles amples indicaran que tenen suficient aigua, almenys en una època de l'any, perquè si no, la tendència evolutiva seria, que és el que fan tots, els pies mateixa, la tendència evolutiva sempre és a estalviar aigua i una de les maneres és reduir la superfície. Si, per contra, tenen molta superfície, vol dir que aquesta planta en l'època dura de la sequera no viurà. Viurà en èpoques en què és possible tindre una gran transpiració, evapotranspiració, que diu, i, per tant, sobreviure, per exemple, ara. I ara és hora d'anar als bancals, agarrar això, tallar-lo, fer-se-lo embullit i la mar de bé. Bledes, espinacs, tota la família, el grup eixe de fulles amples. Això sí, la gent que patisca de pedres en el renyó, és recomanable que no abusen. Saludables, i per què? Perquè totes aquestes, en general, tenen àcid oxàlic. I és un àcid que la tendència a produir oxalats que capturen calci i tenen tendència a fer pedres. Sempre, qualsevol cosa del metabolisme, és importantíssim, sobretot, qui és el receptor de les substàncies. És dir, el mateix, dues persones diferents poden tindre efectes distints perquè una és més sensible a capturar calci en l'oxalat i l'altra no. Però en termes generals, hi ha algunes plantes que, en fi, els que patisquen tinguen alguna dolència, doncs convindria no abusar. Això us ho diran millor, evidentment, els metges. Són